the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver blade, just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever want to be king? I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Mirror, mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know Saint Peter won't call my name. Ja ha arribat el moment de gaudir de la música, de la pólvora, dels monuments i de les llums als nostres carrers i de lluir la nostra indumentària valenciana. Des d'ací dalt a les majestuoses Torres de Serrans vos anime als artistes fallers, pirotècnics, llumeners, músics i sobretot a vosaltres, els fallers, a treballar amb il·lusió, perquè tots junts podem fer que les falles siguin denominades Patrimoni Immaterial de la Humanitat per l'UNESCO. Per últim, la meva cort i jo vos desitgem unes bones falles del 2016. Solo em queda dir-vos que